El Teatre Zorrilla fa goig amb les cues d'estudiants de primària i secundària que acudeixen a Filmets. Aquest matí, més. El Teatre Badaloní i l'Institut Francès són avui les seus del festival. Filmets Lab. Promoure la creació de curs de ficció, animació i documental entre joves creadors i creadores és la finalitat d'aquest espai que s'estrena en aquesta edició del Badalona Film Festival. Des d'aquesta secció es dona un impuls perquè el talent emergeixi. És una proposta que comença de zero i hem rebut més de 50 projectes, per tant considerem que això d'entrada ja és tot un èxit. Xavier Casanovas, director general de Badalona Comunicació. Serà un tribunal que escollirà el projecte guanyador, que serà premiat en una mentoria, un acompanyament al llarg de tot l'any per part de professionals per ajudar en aquest procés de producció d'un curtmetratge, en diferents àmbits com puguin ser la direcció, la producció, guions, distribució, sonorització, etc. Se'ls farà un acompanyament al llarg de l'any amb la idea que en la propera edició, l'any 26, es pugui veure en el Festival Filmets aquest projecte guanyador d'aquesta edició de l'any 25. Els seleccionats són 5 projectes d'autors i autores novells que avui es presenten. Tenim la col·laboració del grup Mediapro amb això, amb la col·laboració de la part de postproducció. Marc Orts, director del Festival Filmets. Unes visites a platós virtuals, per tota aquesta gent jove que conegui una mica les noves tecnologies. No sé què em passa. No trobes que una cosa sempre va darrere d'una altra? Quilòmetre zero. L'alarma no para de sonar. Em roba cada cop més dies. Passa que sento que no tinc cap control. No cal anar massa lluny per vibrar amb el cinema. Creus que l'ocell podria ajudar el pare? Què vols dir amb això? El veig trist. Ell mai m'explica contes. Al Zorrilla, aquesta tarda, 7 cintes produïdes a Catalunya i en català, dirigides per Anna Martí, Albert Muns, Carles Gómez, Cèlia Galán, Albert Masferrer. Papa, l'avi m'ha explicat un conte sobre un ocell i mira, ha fet desaparèixer i aparèixer amb una caixa màgica. Ah, que bé, fill. Au, va, vés a buscar la jaqueta que hem de marxar. Podem parlar un moment, Carles? Ara anirem a anar. Vita a reçu une énergie musique Harvard. No et mosseguis la llengua. Segona part. Mamie, je vais y aller. Si, il est tard. Si et vas perdre la primera sessió, aquí tens una segona oportunitat. 9 curtmetratges arribats del Canadà, Estats Units, Alemanya, França, Espanya i Regne Unit. Michel, un petit peu à droite, s'il vous plaît. Pardon, c'est de ma faute. Ma droite, donc votre gauche. Canviem de seu. Anem a Barcelona. Fet curt. L'Institut Francès celebra la seva particular festa del curtmetratge aquest vespre amb 6 propostes de ficció i animació dirigides per Vincent Almendros, Hakim Atoui o Elisa Tiozzo, entre d'altres. Regardez, il y a Théo qui est avec le prof. Tu vas voir tes parents, t'es content? Au début, il y a quelques semaines, maman m'a dit que c'était qu'un rhume, une petite grippe quoi. Que ça allait passer vite, que c'était pas grand-chose. J'ai tout de suite su que c'était faux. Al límit. Son historias que es importante contar. La gente ya, pues no te quedas. Tu vida social se acabó. Con otro nadie no he tenido una relación, de amores ni de nada. El Badalona Film Festival promet acabar el dia amb guions que duen els personatges a situacions extremes. Sí. Sí, soy yo. Sí. Perdón, es que no estoy encontrando la calle en el Maps, no sé por qué. Pero bueno, sé que estoy aquí al lado. Si les parece bien, iba pasando otro candidato. ¿A que soy el último? Vale, pues nada, en 5 minutos estoy ahí. Molta aportació espanyola en aquesta secció, a més de creacions que ens duen a Mèxic i França.